És sobre uns SMS, uns SMS que m'han enviat indegudament. Les consultes i reclamacions relacionades amb les companyies telefòniques són les que més atenen a l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. De fet, representen un terç de les 20.000 que arriben cada any. Fa 30 anys que l'Ajuntament disposa d'un servei que assessora els ciutadans de Barcelona en temes de consum. L'objectiu inicial era informar sobre qüestions relacionades amb l'alimentació i l'etiquetatge, especialment arran d'un episodi greu d'enverinament per consum d'oli de colza. L'important ha estat saber que en aquests casos i en molts d'altres els consumidors no han estat sols. Hi havia una oficina municipal que els donava informació, que els assessorava, que els acompanyava en tot aquest procés també de reclamació. Al llarg d'aquests 30 anys, els temes que més reclamacions acumulen han canviat, com també ho han fet els hàbits dels consumidors. Ara estan més ben informats dels seus drets, com s'ensenya en una exposició que es pot veure a la seu de l'OMIC. I pel que fa al 2013, ja s'apunta quins seran els temes que més reclamacions han motivat. Pel que seria inspeccions, bàsicament, de gas fraudulentes, en aquest sentit, doncs, hem rebut unes 114 reclamacions, per tant, ens ha fet disparar les alarmes. També clàusules vinculades, clàusules hipotecàries del sòl. També aquest any s'ha implantat un nou full de reclamacions que farà més fàcil la canalització de les demandes.